L'Institut de Recerca Sanitària Incliva i la Fundació Valenciana d'Agricultura i Medi Ambient, FUBAMA, han impulsat una investigació en la finca Sinyet d'Aba-Saja, en la localitat de Polinyà del Xúquer, per analitzar les propietats nutricionals de les taronges i les mandarines i els efectes beneficiosos sobre la salut, tenint en compte la seva interacció amb el genoma humà. El projecte consisteix en un anàlisi científic nutrigenòmic de dietes suplementades amb cítrics que serà desenvolupat pel grup de recerca de genòmica translacional d'Incliva. Bé, l'Incliva és un institut d'investigació tecnològica, científica relacionat amb la salut de primer ordre a nivell mundial, en aquest cas està en València, i és a través del seu director i del seu gerent, Arturo López i Vicente de Juan, són els encarregats del departament tècnic científic en tot un equip multidisciplinar molt gran, i són ells que en primera línia estan dins el laboratori fent aquestes pràctiques per a després poder tindre conclusions. El projecte pretén realitzar diferents aproximacions experimentals amb una especial atenció en l'ús de tecnologies òmiques de nova generació, per tal de descobrir com dos fruits de gran importància econòmica i gastronòmica a la comunitat valenciana interactuen amb el transcriptoma humà, potenciant possibles noves aplicacions per a la salut humana. Actualment, les investigacions es troben en fase de proves, experimentant en animals com rates, però es preveu passar a emprar-ho en persones pròximament. Aquest projecte es troba dins de molts altres projectes de nutrigenòmica, una disciplina científica que cerca entendre com els nutrients afecten l'equilibri entre la salut i la malaltia, demostrant un efecte beneficiós sobre la salut humana de determinats aliments. Un exemple molt paregut al que es pretén lograr amb les taronges i mandarines és el de les anous. Bé, per exemple, podríem donar l'exemple de les anous. Tot el món avui ja sap que les anous té uns components que són els àcids grassos més coneguts com els omega-6, i té una repercussió directament sobre el colesterol. Això se va saber a través d'un estudi semblant en el que dins de les propietats que tenen, com se pot aplicar, quina repercussió pot tindre i com pot ajudar-nos, en aquest cas, a una malaltia tan comú com és el tema del colesterol. Aba-Saja assegura que les taronges i les mandarines tenen moltes més propietats de les que es coneixen fins ara, i que una vegada acabades les investigacions es potenciarà un dels sectors més importants de les nostres comarques valencianes.